Doctor Costa, expliqui'ns, sisplau, quin és el millor moment per retirar la cataracta. Bé, la cirurgia, el millor moment és mai. Qualsevol tipus d'activitat quirúrgica comporta uns riscos i, evidentment, a ningú li agrada que superin. Dit això, tenim que dir que la cirurgia de la cataracta ha sofert un canvi espectacular en els últims anys. Abans es deia que una cataracta es tenia que operar-se quan estava feta. Semblava que fos, entre cometes, una miqueta un potatge que s'està cuinant i quan està fet es té que operar. El concepte actual de la cataracta és diferent. Avui en dia, una vegada hem demostrat morfològicament que la cataracta està feta, que apareix una cataracta, hem de veure dos criteris, la qualitat de la visió i la quantitat de la visió. Per que respecte a la quantitat de la visió, considerem que una visió inferior al 50%, que són 5 dècims de la nostra escala, ja és un malalt indicat per operar de cataractes. Des del punt de vista qualitatiu, les alteracions de la qualitat de la visió que afecten a aquesta visió, si afecten per la vida quotidiana o per la vida laboral, també avui en dia són agafades com un valor interessant per indicar la cirurgia de cataracta. Si jo tinc una bona visió d'un 60-70%, però no puc fer la feina perquè tinc enlluernaments o tinc alteracions de les llums per les nits o la meva qualitat visual disminueix la sensibilitat al contrast per les nits, també és un indicador d'avançar la cirurgia de les cataractes. Què passa si no ens operem de cataractes? Bé, avui en dia pràcticament tothom està operant les cataractes en una fase en la qual la cirurgia és relativament fàcil perquè la cataracta no està endurida, que és el que passa amb el temps. Quan una persona és diagnosticada de cataractes i va esperant, el que estem fent és, una vegada s'ha esferificat i apareix un cristal·lí de 5 per 5 mil·límetres, que és pràcticament una esfera, endurir-se. I quin és el problema de l'enduriment? El problema de l'enduriment és que augmenten els riscos de les complicacions i dels efectes secundaris. Perquè ens entenguem, no és el mateix desfer un cigró bullit, que és tou, d'un cigró dur, tots són cigrons, però el cigró dur l'hem de partir, costa més trencar-lo, s'allarga la cirurgia i, evidentment, quan una cirurgia s'allarga estem comprant més números que tinguem més complicacions i efectes secundaris. El meu consell, miri, a partir d'un 50% de visió en correcció, ja es pot operar, i si té més de deguda visual però té alteracions de la qualitat, insisteixo, en els dos àmbits està demostrat que té una cataracta des del punt de vista morfològic, també es té que operar.